bones tardes. Estem aquí en directe a Sineu en el MUC 2015 i volen saber, Toni Planes, què fa un pintor com tu a un lloc com aquest? Bueno, estem aquí, estem un poble que és artístic, i estem intentant pintar aquest poble que és tremendo. Toni Planes, moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Toni Planes. Salut. Hola, bebé. Guapa, bé, mos pintant perquè en el MUC és tradició pintar per tot, saps? Mos han pintat per tot, bo. Saps un pito? Me l'ha fet una amiga meva. La un poc. MUC 2015. MUC! Jo no sóc d'aquí, però... Què se fa en el MUC? Per el dematí vas en el Puig, que nosaltres hem anat amb un camión, vas en el Puig, te posen oli dins la boca i has de tirar una corda i a menys hi ha el MUC. I surt el MUC. I després tornen cap a Sineu, tothom se'n va, i després tothom torna, i ara torna tothom. No, és una festa de mig, vam començar amb un grup de gent de Sineu, s'ha anat prolongant, i cada vegada va més. És un bon lloc per trobar-se amb els companys i per passar-se bé. D'aquí 10 minuts, un quart, vendrà el MUC i farà l'encuentro del MUC i la MUC. El MUC és com un bou, MUC, MUC, MUC i bou, bou. Això és la cançó. Que m'ha sortit el sol, perquè avui teníem un... m'ha fotut un poc aquesta plogudeta. Però m'ho han enganxat el moment del diner. Perdó, perquè qualcú ha de mantenir sort dins d'aquesta festa, i clar, i la policia no dona basta, m'entens? I clar, ara m'estigui en sèrie, com nosaltres, i nosaltres, doncs mira, ja fui, vol dir fa pa. Bé, som un grup i cada any han canviat un parell, i això, i mira, anem mantenint el sol. La gira musical, què vol dir? Salut i molt like, visca el món!